Massa braves, aquí estem de nou, sí, per vosaltres en directe, sí, el Brab 100, aquí està a tope, i on estem? Estem al McDonald's. Per què? Perquè avui farem una cosa espectacular aquí al McDonald's de Reus, i em fa por, a veure com sortirà i què sortirà. Vinga, fins ara, Brabs! Ante la duda, Brabs. Brabs. ¿Quieres saber más? Moltes gràcies, McDonald's, per aquest vídeo, per haver-me deixat fer això. Bueno, en realitat no m'ha deixat fer-ho, sinó ho he fet d'estrangis. Moltes gràcies als meus càmeres, que són Ruben, Wana, Javi, pues aquí està dit el Bugamòbil, Brabs, i no res. Espero que us hagi agradat. Ho sento, McDonald's, un altre cop per les molèsties, i ens veiem molt aviat amb Brabs! Què vols? Ah, sí, no t'oblidis. Dóna-li un m'agrada, subscribeix-te i toca la campaneta aquí.